I esmorzadors, avui on hem vingut? Avui hem vingut al Beric, al Ca Vicent. Anem a tastar el seu entrepà amb el de Romer. Per a picar trauen una ensalada ben completa, molt típica dels pobles de la Ribera. Encara que també podeu demanar les seues braves en 3 salses diferents, allioli, picant i picaïlla, o el seu formatge fregit en mermelada de figues. I ara sí, Vicent ens porta els seus entrepans i el motiu de la nostra visita, l'entrepà amb el de Romer, una nova campanya d'Amstel i de Som Esmorzadors, on podeu entrar en la seva web i votar el vostre lloc preferit, que podrà obtindre un dels cacaus d'or de Moai. El seu mel de Romer duia vedella a la planxa, bacon, creïlles casolanes, xistorra a la brasa i la seva salsa niva, una animalada d'entrepà. Però sobretot vos recomanem tastar el seu entrepà de brasa, que tenen el cap de setmana, o el seu gourmet en llaume llofoa, confitura de tomaca i ceba, encara que Pelayos va demanar el Ca Vicent, que duia petxuga, verdura, ceba cruixent i una salsa de mel i mostassa per damunt. I acabem l'esmorzar en un bon cremaet en essència, fet al moment, i els seus postres casolans. Este esmorzar es troba al Ca Vicent d'Alberic i obri tots els dies.